La llei de canvi climàtic obliga que actualment el 2,7% de la flota dels vehicles de les empreses de lloguer siguin no contaminants, però a Eivissa alguns no compleixen amb aquests percentatges perquè l'exigència, segons expliquen, es va relaxar amb la Covid. També perquè, segons apunten al sector de lloguer de cotxes, l'illa no disposa de prou punts de recàrrega i en moltes ocasions alguns d'ells estan espatllats o inoperatius amb el risc per als clients de quedar-se sense bateria i no poder carregar el cotxe. Es que no estamos preparados realmente para tener coches en flota y poder dar un servicio al turista sin que tenga el miedo de que se va a quedar por ahí tirado porque va a ir a un punto y no va a estar habilitado. El govern assegura que de moment s'ha començat perquè totes les empreses de lloguer de les illes informin sobre els percentatges de vehicles d'emissions zero de què disposen o estan adquirint, i 10 arreu de l'arxipèlag no n'han informat, per la qual cosa poden ser expedientats. Això sí, asseguren que ara es començarà també a comprovar que es compleixen els percentatges i, si no es compleixen, també seran sancionats. Que no compleixin i no tinguin una justificació per no fer-ho, la justificació pot ser que hem intentat comprar i no hi ha vehicles per fer-ho, però si no hi ha aquesta justificació, doncs evidentment rebrien una segona sanció, per dir-ho d'alguna forma, que aquesta ja podria arribar a 30.000 euros. A Eivissa hi ha 92 punts de recàrrega d'accés públic del govern i 5 d'ells no funcionen. D'altra banda, les empreses fan esforços per instal·lar-ne alguns, però asseguren que tenen un cost important de 40.000 euros en el cas dels punts de recàrrega ràpida.